I què ens ensenya aquesta història? Que la confiança i la integritat són actius reals, encara que no apareguin al balanç. Que pensar a llarg termini sempre guanya el benefici ràpid i que un sol encert pot compensar molts errors. Buffett ho diu així: les equivocacions desapareixen. Els guanyadors poden florir per sempre. La lliçó que podem treure d'això és que potser no dirigim empreses multimilionàries, però sí que podem aplicar aquesta mentalitat a les nostres finances. Aquesta última carta no és només un homenatge a Peter Liggett, és també el comiat de Buffett com a CEO. Tot i això, es mantindrà com a president i ha deixat clar que confia plenament en el seu successor, Greg Abel. És una transició ordenada, feta amb seny, per assegurar que Berkshire continua sent fidel a la seva filosofia. Potser nosaltres no vendrem mai una empresa a Buffett, però sí que podem deixar un llegat de confiança i honestedat, perquè, com diu Buffett, es triga 20 anys a construir una reputació i 5 minuts a perdre-la. Si ho penses bé, faràs les coses de manera diferent. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Si t'ha inspirat, subscriu-te i comparteix-lo. Jo sóc l'Albert i això és Diners amb Seny per ser lliure!